Hola Eva, doncs mira, nosaltres som els bugadors de Calafell. Jo sóc Jordi Guas, actualment sóc el president i ella és Esther Mañé, és la nostra entrenadora. I bueno, com he dit, som bugadors de Calafell, és un club de rem que es va fundar l'any 2010 amb ànim d'arribar al dia que pogués competir en Lliga Catalana, i en el 2019 és algo que es va aconseguir. Vam anar al Campionat de Catalunya amb una tripulació mixta i bueno, a part d'això hi ha una base social. És un esport minoritari, la gent no el coneix. Ara, el que ve i el prova o l'odia o se l'estima, perquè és un esport que s'ha de provar. Doncs què compartim amb Mont Penedès? Compartim el territori, tot el Baix Penedès, tot el Garraf, venen gent a bugar de tot aquest entorn. Compartim els valors, allà on anem portem el nom, portem la tradició. Al igual que vosaltres, Mont Penedès sou una empresa que cuideu molt els detalls, cuideu els valors personals de la gent. Aquí passa igual. A la barca tingues en compte que van 8 persones i un timoner. El timoner és ella. Ella mana. Nosaltres només hem d'estar per les seves ordres. Però hem de ser un equip. Si una banda fa més força que l'altra, un entra abans que l'altra i la barca comença a fer ascins, evidentment no agafarà la velocitat desitjada. I tot això és treball en equip. Molt de treball. Treball en equip i treball en equip. És tot l'hivern de treballar tot l'hivern per fer les regates a l'estiu.